Pensa-ho bé. Un cos saludable és el que necessites. Pensa-ho bé. Un cos saludable és el que necessites. Restringir el que menges per tenir un cos molt prim no és sinònim de bellesa, de salut o d'èxit. Perquè si t'aprimes massa, ja has perdut la bellesa, la salut, l'èxit, l'autoestima i la felicitat. Tens raó. Estima't tal com ets. T'has de conèixer, t'has d'acceptar, t'has d'estimar. I la vida et somriurà. Consulta avui un professional sanitari. No ho deixis per demà. ...061 Salut Respon. Canalsalut.gencat.cat. Departament de Salut, Generalitat de Catalunya.